El procés de preinscripció als centres educatius d'infantil, primària i secundària. Com s'ha de fer la sol·licitud de preinscripció? Si teniu fills o filles que, el curs vinent han de començar P3 o primer d'ESO, necessiten canviar de centre educatiu o s'incorporen per primera vegada a la xarxa de centres educatius de Barcelona en qualsevol curs de segon cicle d'infantil, de primària o secundària, heu de fer la preinscripció per demanar plaça. Us expliquem com s'ha de fer pas a pas. Abans de res, per poder omplir la sol·licitud de preinscripció, és important informar-se de les places que cada centre ofereix al curs vinent al web edubcn.cat. Assistir a les sessions informatives per a les famílies que tenen lloc a cada districte. I, sobretot, conèixer presencialment els centres que us puguin interessar durant les jornades de portes obertes de febrer i març, en particular els centres més propers al vostre domicili. El formulari de sol·licitud de preinscripció. A continuació, t'explicarem el que cal saber del formulari de sol·licitud de preinscripció. Primer, el calendari dels moments clau del procés de preinscripció. Cal que tinguis molt presents aquests moments. Presentació de les sol·licituds de preinscripció. Publicació de les llistes amb els barems provisionals. Reclamacions per les puntuacions provisionals dels barems. Sorteig del número desempat. Publicació de les llistes amb els barems definitius. Publicació de les llistes amb les places adjudicades i llistes d'espera. I la matrícula. Consulten les dates definitives al web edubcn.cat. Veiem ara els detalls del formulari de sol·licitud de preinscripció. On pots trobar-lo? Hi ha dues opcions. Telemàticament, al web edubcn.cat pots fer la tramitació omplint les dades digitalment. És més còmode. I per aquest sistema, les dades queden registrades sense que hi hagi errades de transcripció. Caldrà que imprimeixis la sol·licitud telemàtica i la lliuris un cop emplenada. En paper, pots descarregar el formulari des del mateix web, imprimir-lo i omplir-lo a mà. O bé, el pots demanar a qualsevol centre educatiu. No esperis a l'últim dia per omplir la sol·licitud. Agafa la teva sol·licitud en paper o imprimeix la que hagis tramitat telemàticament. En tots dos casos, l'has de portar al centre escollit en primera opció. També pots fer-ho a l'oficina d'atenció del Consorci. I si el centre pertany als districtes de Ciutat Vella, Nou Barris o Sant Andreu, pots entregar-la a l'oficina d'escolarització corresponent. Finalment, també pots dur-la a qualsevol de les oficines d'atenció ciutadana. Com has d'omplir la sol·licitud? El formulari té 8 parts. Veiem-les en detall. Les dades de l'alumne. A més de les dades personals, cal indicar el número identificador de l'alumne, IDALO, que et facilitaran el teu centre educatiu actual. Si sol·licites una plaça a P3 o l'alumne no està escolaritzat a Catalunya, no has d'omplir aquest camp. Atenció! És obligatori indicar l'adreça electrònica on rebràs les comunicacions referents a la teva sol·licitud. Recomanem també de facilitar un telèfon mòbil. Assegura't que ho escrius de forma clara i correcta. Les dades escolars de l'alumne. Si tens algun dubte, el centre actual, l'oficina del Consorci i les oficines d'escolarització et poden ajudar a emplenar-les. La plaça sol·licitada. Aquí s'ha d'indicar l'ordre de preferència de centres on voleu escolaritzar els vostres fills i filles. La xarxa educativa de Barcelona garanteix plaça a tots els infants i joves amb una educació de qualitat, però tingues en compte aquests consells a l'hora d'indicar les preferències. Pensa bé la primera opció. A més de ser la preferida, determinarà la puntuació de criteris específics i generals que es mantindrà per a la resta d'opcions. Reflexiona bé l'ordre, perquè un cop assignat al centre, la normativa no preveu fer canvis a la llista. Omple les 10 opcions. Tindràs més possibilitats d'aconseguir una plaça en un dels centres que prefereixis. L'opció Voleu plaça d'ofici no afecta ni P3 ni primer d'ESO. Marca sí si necessites canviar de centre. En cas de no entrar a cap de les teves opcions, t'assignarem una plaça d'ofici. Els criteris específics. Si demanes plaça en un institut, informa't de si el vostre centre de primària hi està adscrit. Si sol·licites plaça a segon cicle d'infantil o primària, no els has de marcar. Els criteris generals. Marca si hi ha germans al centre. Les famílies amb germans tenen més punts. I marca el criteri de proximitat al centre. Es valora el dret de l'alumne a anar a un centre dins l'àrea d'influència del seu domicili habitual, del lloc de treball del pare o mare, del mateix districte o del municipi. Per saber a quins centres pots obtenir més puntuació, consulta l'àrea d'influència al teu domicili al web edubcn.cat. Aporta la documentació necessària. Per acreditar l'àrea d'influència.
Cal original i fotocòpia del DNI del pare, mare o tutor o tutora legal, o un certificat o volant municipal de convivència de l'alumne en cas que l'adreça del DNI no coincideixi amb el domicili habitual. Per acreditar la proximitat al lloc de treball, cal còpia del contracte laboral, un certificat de l'empresa o, en cas de ser autònom, una còpia del model 036 de l'agència tributària. Per acreditar la renda mínima d'inserció, cal justificant de ser-ne beneficiari. Per acreditar discapacitat, cal original i fotocòpia del document acreditatiu de discapacitat emès pel Departament de Benestar Social i Família. El criteri complementari. Has d'omplir-lo d'acord amb les diferents circumstàncies familiars i personals de l'alumne. Aporta la documentació necessària. Per acreditar família nombrosa o monoparental, cal original i fotocòpia del carnet de família nombrosa o monoparental vigent, expedit pel Departament de Benestar i Família. Atenció! Tenir una malaltia crònica i o que el pare o mare, el tutor o tutora o germans hagin estat escolaritzats al centre, ja no es consideren criteris complementaris. L'elecció voluntària sobre els ensenyaments de religió. Cal marcar sí o no, d'acord amb les preferències familiars. I, finalment, les dades i declaració signada del pare, mare o tutor legal de l'alumne que presenta la sol·licitud. Quan presentis la sol·licitud, a més del formulari i la documentació necessària per acreditar els diferents criteris, també hi has d'incloure la documentació general següent. Original i fotocòpia del llibre de família. Original i fotocòpia del DNI de la persona sol·licitant i de l'alumne. Atenció! Tingues en compte que, en cas d'haver fet la sol·licitud telemàticament, has d'imprimir-la i dur-la al centre o oficines. Només es pot presentar un únic formulari de sol·licitud. Si se'n presenta més d'un, s'invalidaran els drets de prioritat. L'ordre de presentació de les sol·licituds no implica cap dret de reserva de plaça. No es pot tenir una plaça reservada de manera prèvia o diferent del que estableix la normativa. Els centres educatius tenen l'obligació d'admetre totes les sol·licituds que es presentin dins el termini i, en cap cas, no poden rebre cap pagament econòmic per acceptar la teva preinscripció o per reservar plaça. Quan i com sabràs la plaça obtinguda? Un cop lliurades, les sol·licituds són tractades amb igualtat de condicions i objectivitat, d'acord amb els criteris de prioritat. Primer els específics i després els generals i complementaris. En cas d'empat, l'ordenació de les sol·licituds es decideix per sorteig. Estigues atent al calendari dels moments clau del procés que hem explicat a l'inici del vídeo per seguir l'assignació de places. Consulten les dates definitives al web edubcn.cat. La matrícula. Un cop assignades, el 98% d'alumnes obtenen plaça en una opció escollida. És el moment de confirmar la inscripció fent la matrícula al nou centre. Atenció, no t'oblidis de fer la matriculació. És molt important. Si no ho fas dins el període establert, perdràs la plaça reservada. I recorda, prepara't amb temps i comprova si has indicat la teva adreça de correu electrònic per rebre informació. Has omplert les 10 opcions. Tens tota la documentació. Qualsevol criteri no acreditat no es considerarà en el barem de punts. I tant si has fet la sol·licitud telemàtica com en paper, l'has de presentar físicament als punts indicats. Esteu a punt de començar una nova etapa a la xarxa educativa de Barcelona. Benvinguts i gràcies per formar part de l'equip. Si vols més informació, consulta al web edubcn.cat, truca al 010 o al 012 o descarrega't la guia de preinscripció.